Hola, què tal? Arrenquem una nova setmana al Pren Nota. Us hem preparat una selecció d'activitats al món de l'oci i de la cultura que podeu fer els propers dies. Comencem parlant de les exposicions que la Biblioteca de la Bòbila ha muntat amb motiu de l'ABC Negra. La primera és de retrats i és obra de l'hospitalenca Rosa Romaguera. Assassins nats consta d'una vintena de retrats d'autors de novel·la negra. S'hi pot veure, entre d'altres, l'autor Nacho Cabana, un dels darrers guanyadors del Premi Lela Confidencial. També hi ha Patricia Highsmith, Andreu Martín i Cristina Fallaràs. I l'altra exposició que també s'ha muntat per la BC Negra és la de la novel·la policíaca històrica, un recorregut cronològic de la novel·la negra des de l'època clàssica fins a la Segona Guerra Mundial.